Everybodyfly. Si vius a prop d'un aeroport secundari, és a dir, els que estan vinculats a ciutats petites, sabràs que l'oferta de destinacions és molt limitada. Segur que tens ganes d'anar a moltes ciutats que no apareixen en el mapa de les connexions del teu aeroport més proper. Com tu i com nosaltres mateixos, molta altra gent. La nostra història arrenca a finals de març del 2015, creant la pàgina de Facebook Volem volar des de Girona, amb la qual reclamàvem poder gaudir de més destinacions des de la nostra ciutat. De seguida, els internautes van proposar desenes de destinacions diferents, de tal manera que, en pocs dies, diversos mitjans de comunicació es van fer ressò del projecte. En poc temps, vam superar els 10.000 seguidors. D'aquí hi neix Everybodyfly, una plataforma web amb una filosofia molt senzilla. Si prou persones donen suport a la teva proposta, a les aerolínies els interessarà i podràs veure el teu vol realitzat. Registra't i demana la teva destinació. everybodyfly.net